Bon dia, Rita. Bon dia. Escolta'm, quin 2021 has tingut? Perquè fem repàs, no? Has tret nou discs, sí. Com a la piel. T'han donat el Premi Alícia, el Talent Emergent, i a més has estat mare. Sí. Difícil de superar, moltes això, no? Coses. Sí, sí. Escolta'm, i aquest 2022 com es presenta? On et podem veure actuar? Doncs es presenta molt bé. Ara d'entrada tenim dos concerts així bastant importants. Bueno, tots ho són, però... El 13 de gener toquem a Madrid i el 30 de març toquem a la Sala Bars de Barcelona, dintre del Cruïlla. O sigui que, bueno, aquests dos punts de moment seran dos cites importants. Molt bé, i ara ens deies abans que ens interpretaràs la cançó La Rosa, del sí. teu últim disc, no? Sí, sí, sí. Estàs a punt? Sí. Doncs quan vulgueu, endavant, un fort aplaudiment per Rita Payés. Passa el dia, passa la noche, i acurrucada i sin decir nada, la luna és de paper i se rompió un dia quan no pudo nacer. La rosa que en mi alma florece de pena el y un pájaro que canta más allá de ese Rita Payés, 23 anys.